Bueno, pues me ha paregut una obra que m'ha sorprès molt, sobretot de cara al final, perquè té un gir inesperat. Me ha gustado, ha habido momentos que me sentía un poco perdida, no sabía por dónde iba, pero luego lo que sí que me ha pasado es que me interesaba saber lo que iba a ocurrir. Creo que aún es el estreno, ¿no? Aún le faltan algunos puntos de ritmo, pero yo creo que va a tener mucho recorrido esta pieza. La dramaturgia, el text, bueno, les actuacions també, però sobretot ressaltar la dramaturgia i el text. És diferent, no?, l'espectacle que ha fet. També l'escena és molt neta i molt límpia. Una història molt íntima, molt portada des de molt a dins i que l'han transmesa molt bé.